Curiós. Deia abans el dona pas al vídeo que va tenir els nassos de demanar més minuts, és perquè ho enllaço amb aquest altre vídeo on Dragan Cilic després de... Sí, l'únic gol de Dragan Cilic amb el Barça és aquest que veureu a continuació. Regat elèctric i rematada espectacular a l'escaire, això sí, és un golaç. Gran gol. Igual amb més continuïtat, no? Sí. El que passa és que tu fixa't que ara estem veient la imatge ralentida, però a la imatge normal semblava que anava a càmera lenta. La rematada és bona, però el regat és a dos per hora.